Hola Lleida, un ciutadà ens ha enviat la seva veu dient-nos el següent. Hola veu, dissabte quan anava caminant pel carrer Major em va arribar una notificació al mòbil avisant-me de que se m'havia realitzat un cobrament de 19,95 euros a la meva targeta de crèdit. Sempre que pago amb la meva targeta rebo la notificació del que he pagat, però el més fort és que dissabte jo no vaig comprar res i l'avís em va arribar mentre estava caminant. Sospito que algú va aproximar algun datafon a la meva butxaca i em va sostreure els diners. Ara no sé com demostrar a la meva entitat bancària que he estat víctima d'un robatori. Des de fa uns anys, les targetes de crèdit disposen de la tecnologia contactless. Són targetes que tenen un xip el qual permet efectuar pagaments de menys de 20 euros sense necessitat de passar la targeta per un datàfon i ni tan sols introduir el PIN, sinó que només cal apropar la targeta a uns 3 centímetres d'un lector contactless per tal d'efectuar el pagament. Aquestes targetes ens faciliten la vida i ens permeten efectuar pagaments de forma ràpida i senzilla, però també fan la vida més fàcil als lladres. Una persona que vulgui delinquir pot sortir al carrer amb un datàfon i amb tan sols apropant-lo a la nostra butxaca o allà on tinguem la cartera, ens pot escanejar les dades de la nostra targeta i robar-nos els diners. Amb aquest mètode es pot fer una despesa màxima de 100 euros al dia. Per tant, un lladre podria robar a una persona un màxim de 100 euros a partir de petites transaccions de 20 euros. Hem de sortir al carrer i vigilar amb els carteristes tradicionals, però també amb els carteristes 2.0, els quals ens roben els diners utilitzant la tecnologia. Si volem evitar fraus, podem anar a una entitat bancària i sol·licitar una funda inhibidora del senyal per a la nostra targeta contactless. Gràcies per la vostra atenció.